veient-los amb ells, hi ha dues coses que voldria dir. Una, que realment el que s'ha exposat ens interpel·la a superar a vegades visions que fan un tall entre els serveis socials especialitzats, com és el nostre, que és l'execució penal, i els serveis socials bàsics, no? I penso que, tot i que no és la nostra visió, a vegades la pràctica ens porta aquí, no? I llavors hem de superar aquest tall que a vegades les pràctiques diàries ens emmarquen, no? Això és una cosa. I la segona és que, bé, aquestes, voldria dir que aquestes jornades que ens permeten parar-nos, analitzar, pensar, soc conscient que a vegades el que es diu aquí doncs crea certs desajustos, certes incoherències amb el dia a dia que tenim, no? Que on ens domina la gestió de la informació, on estem en un medi que la normalitat és resoldre imprevistos, vull dir, això és lo normal per nosaltres, on treballem amb el binomi doncs, treball en equip, multidisciplinaris i criteri de territori. Tenim aquest binomi també que ens dificulta però que l'hem de vèncer. També treballem amb el binomi, que aquí s'ha dit molt, la creació de vincle, el vincle, i en canvi tenim plans funcionals en els centres penitenciaris on el vincle és inexistent, o sigui, el vincle es trenca constantment. Vull dir, soc conscient de que treballem en aquest marc, no? Perquè el vix cada dia, el vivim cada dia, no? Però també veig que el fet de plantejar-nos crear un programa de seguiment i suport a la comunitat que pugui començar amb antelació una intervenció juntament amb els serveis socials o amb altres, perquè jo m'atreviria que això ens interpel·la més que una simple coordinació. Va, des del meu punt de vista, va molt més enllà, no? I sí que crea certes, doncs això, incoherències amb un model centrat en la persona, en què hem de acompanyar-lo en la seva experiència personal, però sí que aquest programa ens obre realment aquesta oportunitat de fer això. És aquesta la meva anàlisi, no? Llavors ens permet, si som capaces d'entomar tot això, de prendre en partit, ens permet doncs repensar-nos i reconstruir-nos, no? Això per un cantó. I per altre cantó, doncs ens permet, o ens ha de permetre, penso, anar més enllà de la coordinació, que és important, però jo penso que és més la idea de treballar conjuntament, de que els serveis socials bàsics o les entitats del territori, però en aquest cas els serveis socials bàsics, estiguin imbricats amb els serveis socials d'execució penal, no? Penso que és una assignatura pendent que tenen els serveis socials, no? Que no ens hem plantejat, no? I ja per ser ja més agosarat, no? Si assolíssim això, també seria interessant, i aquí connectaríem una mica amb la recerca, en veure quin perfil de persones necessiten aquest acompanyament. O sigui, perquè no tothom a lo millor necessita. Com discernim? És el que dèiem abans, el que ha dit el Manuel, de que té, bueno, la pressió alta. Bueno, doncs com distingim quins interns tenen la pressió alta i hem de veure'ls cada 3 mesos o l'hem de veure cada any? Això ja seria ja un pas més agosarat, però perquè no tenir el somni d'arribar aquí, no? I això és una mica el que jo volia reflexionar o obrir abans de que, bueno, algú pogués fer alguna pregunta, si s'ha vist interpel·lat, si s'ha vist, hi ha alguna cosa que li té curiositat, que vulgui. És un luxe tenir aquí 5 persones avui aquí que puguin contestar curiositats o inquietuds que tinguem professionals, no? No sé si algú vol dir alguna cosa. Hola. Mira, jo us volia preguntar a la taula, perquè la majoria, bueno, sou tots d'ajuntaments, de serveis socials bàsic, i aleshores el que penso és, des de nosaltres que estem a presons, que és important, sobretot per tots nosaltres, els que treballem a presons, és el conèixer el territori. És a dir, si no coneixem el territori, les coses que feu. Jo m'he quedat parada, per exemple, de l'Ajuntament, que hi ha un projecte amb Sense Sostre de Barcelona i que, bé, no ho sabíem.
i que coordineu amb no sé què, bueno, tot això, no? I després suposo que el tema de l'atenció que esteu fent a gent sense sostre sou gent vostra que entra a la presó, no la gent nostra que surt a fora, no sé què, em penso que no els ateneu. Aleshores, bueno, és interessant que a vegades, moltes vegades, els que treballem a presons, per lo que sigui, el nostre departament, les nostres direccions generals fan molts projectes i moltes coses que els que treballem no ho sabem. També penso, sobretot, és important el saber el que feu. I nosaltres hem de sortir més dels centres penitenciaris i no hem d'estar tant de temps al centre penitenciari, perquè ens ofeguen, en coses que no són les nostres de treball social. I a vegades doncs, fem atencions que no venen al cas. I nosaltres hem d'estar al carrer, i veure què passa. Perquè és que si no, no podem fer doncs, tot això que estem parlant d'empoderar, que la gent sigui, que ella mateixa, la dignitat, bueno, totes aquestes coses. No? Bueno, m'ha agradat molt sobretot la de Lleida, per la frescura. La frescura, tot el que heu anat fent, vull dir, és l'avantatge que té els ajuntaments, que podeu muntar coses amb molta facilitat. I bueno, pues molt bé, m'ha agradat moltíssim, per la frescura i per la d'allò, Moltes gràcies. Bé, és un afegit de tot això, Bueno, felicitats a tots, Felicitats. Jo aprofito perquè aquesta senyora que ha parlat ara, si algú que ha treballat amb el sense de llar de l'àmbit penitenciari durant molts anys, és ella, És l'Anna Formatger. Jo crec que es mereix un aplaudiment perquè és la seva última jornada perquè jubilarà abans de la propera. Bueno, aprofito mentre arriba la següent pregunta, però Anna, tu has dit volem saber o volem conèixer què es fa des de la direcció general. Jo, no és per defensar-me, però tot just comencem a treballar, vull dir, no fa potser ni un mes o un mes i mig i ja estem aquí, no? Ja us estem explicant. No? Només volia dir això, que no, precisament estem emplaçant a que els treballadors socials participin en la construcció del que estem plantejant ara, perquè està per fer, no? Ja refet encara. Jo també comentar-te que quan parlaves que sí que penso que és molt important el coneixement mutu. Sí que és cert que val la pena conèixer i sortir de la institució i conèixer l'altre amb el que hauràs de treballar conjuntament amb ell. És en aquest sentit que nosaltres també ens hem plantejat visites conjuntes per també saber i poder conèixer de més a prop per part de serveis penitenciaris, què són els equipaments d'atenció a persones sense llar, què són els serveis d'atenció a persones sense llar de Barcelona, i nosaltres també conèixer bé, perquè també era un molt desconegut, el que són els serveis penitenciaris. I realment és cert que el coneixement mutu és molt important i el grup, jo per part meva sí que comentar que el grup respira molta il·lusió de poder treballar d'aquesta manera conjunta. Jo crec que hem fet el pas de passar-nos informació a voler fer alguna cosa conjuntament i en aquesta part és molt engrescadora. Hola, bon dia. Jo no estic gens familiaritzada amb el tema del sensellarisme, no el conec gaire, però sí que he llegit en alguna ocasió que el tema de les persones que viuen al carrer i tenen mascotes és una dificultat a l'hora d'entrar en segons quins serveis. Estàveu parlant també de flexibilització, no sé si això també es té en compte, si és un nou repte o no. Perquè moltes vegades a presó quan entren el tema de les mascotes és també un tema que els amoïna. Bé, nosaltres sí, és un tema molt interessant i molt important a tenir en compte, perquè l'animal per a aquestes persones moltes vegades és l'única, bueno, l'únic element on es vincula i que té una afectivitat, no?
Sí, no està permès que els allotjaments tinguin animals. Nosaltres en el projecte Guau és una de les qüestions que treballarem, de la manera com podem fer doncs, que aquestes persones puguin allotjar-se i utilitzar els serveis amb els seus animals, garantint doncs, qüestions de salut pública, evidentment, i serveis veterinaris, etc. Sí, està ahí, en cartera, a Lleida. Jo voldria afegir que Begoña, que tenim... tenen, a part de la feina que fan dintre dels centres penitenciaris a nivell de treballar les emocions amb els interns, ells també tenen, ara no em surt la paraula, goseres, bueno, no em surt la, com es diu això? Protectores d'animals, i ells estarien, si, ho dic perquè si hi ha un intern que té una mascota i la vol deixar en un lloc, jo estic convençuda que l'Alberto i les persones que col·laboren amb ell ajudarien a fer aquest trànsit, no? Ho dic perquè... També nosaltres som conscients de... Parlem de vincle amb els gossos, és amb el... Nosaltres també estem treballant, com deia l'Alba, i jo crec que cap allà el 2019 condicions de començar a poder fer alguna entrada d'algun gos en algun equipament, perquè sí que és cert complir unes normatives de higiene i de salut. Però estem treballant amb això i hem estat treballant el 2017 i jo crec que el 2018 ja podem començar-ho a aplicar. A València tenim un centre molt xicote que té 2 anys, que és un alberg de baixa exigència per a casos així molt... que n'hi ha llet i en molta cura i ahí sí que tenim la possibilitat de que entre alguna persona amb una mascota, una o dos, hasta dos mascotes, perquè el centre té 10 places, és molt xicotet, però ja vos dic que és per a casos molt especials, però bueno, era un repte que teníem des de fa molts anys i sabíem que havíem d'arribar ahir. En l'altre alberg que tenim el tema, a veure si també obrim la porta per ahir, com tantes coses que hem parlat abans de que hem d'adaptar-se els recursos i els professionals a tants perfils, a tantes necessitats i tantes situacions diverses. No? I llavors està bé la diversificació... Bueno, ja que me'n vaig. Toques, primer felicitar-vos per la jornada i ja que en aquests moments de la jornada s'ha fet referència a l'elaboració de l'estratègia per l'abordatge del sensellarisme. Soc un dels tècnics que formo part d'aquest equip des del Departament d'Habitatge. Bueno, primer dir-vos que estem fent un treball conjunt amb diferents persones i professionals que treballeu arreu del país des dels serveis socials però també des d'altres serveis i per tant m'alegra que diguéssim que hi hagi aquesta sintonia, que hàgiu parlat als ajuntaments de les experiències que esteu... La coordinació o bé amb l'abordatge del tema del sensellarisme o la coordinació en serveis penitenciaris. Nosaltres també amb el Joan Pere i amb l'Albert també estem treballant i esperem que finalment, diguéssim, la suma de tots els professionals que aneu fent coses i que aneu aportant, siguem capaços de tenir aquests elements de coordinació al servei de les persones i per tant, que en el cas que ens referim avui aquí, aquesta... Mira, saber quan ens entra una persona al sistema penitenciari si ja venia de ser una persona... O si quan ens surt podem preparar i podem preveure que si és una persona sense llar... És complexa, per tant això és un tema que a mi també m'ha anat molt bé venir la jornada perquè una composició de... Més de veure que això és un dels temes també clau... ...incorporar l'estratègia, per tant... Felicitats. Que tot suma i que també prenc pastilles per la detenció. No sé si algú...